Per cert, que avui, com cada dimecres, l'Hospital de Granollers ha informat de l'evolució de les dades Covid al centre sanitari i les notícies són bones. Ara mateix hi ha 13 casos de Covid positius ingressats, un descens notable respecte a la setmana passada, on hi havia 22 ingressats. A més, en aquests últims 7 dies no hi ha hagut cap mort per Covid a l'hospital. Les altes acumulades des que va començar la pandèmia són de 1.917 persones.